Perdoni, que trigarem gaire a començar? Espero que no. Suposo que d'aquí a 15 o 20 minuts ens hi posarem. Encara no deu haver arribat tothom. I hi serem gaire estona? Que té pressa? No. Tinc por de no fer-ho ben fet. Oh, no pateixi. Ho farà la mar de bé, ja ho veurà. Maria. Sí? Què fas amb aquesta bata? Això és el costum. L'he vista i me l'he posada en un acte reflex. Que no és metge? Soc neuròloga. Bé, de fet ho era. Ara ja no treballo. Soc aquí perquè vull intentar participar en l'assaig clínic. Ah, igual que jo. Em dic Maria i jo també tinc Alzheimer. Gràcies. La teva mare sembla una dona molt valenta. Ho és. Però avui està massa nerviosa. Ella fa veure que no, però jo li noto de seguida. A tu et deu passar el mateix amb la teva mare, no? A la Maria, no. La Maria no és la meva mare. Ah, no? No. Però sou parentes. No, tampoc. Bé, de fet, som amigues. Ens coneixem d'unes xerrades que va donar quan jo feia pràctiques. Ah. És que soc educadora i gericultora del centre de dia de la Fundació. I la Maria és... Bueno, era neuròloga de l'Hospital de la Vall d'Hebron. I si accepten la Maria a l'assaig, m'ha demanat que sigui la seva acompanyant. Perdona, ja sé que no n'he de fer res, però no té marit ni fills, la Maria? No, està divorciada. I la seva filla treballa per Metges Sense Fronteres i ara mateix és a Àfrica. Però en un cas com aquest, per molt que siguis a l'Àfrica... És que no n'ha dit res de la seva malaltia. La seva filla no sap que la Maria té Alzheimer? No. No li ha volgut dir perquè no vol que hagi de renunciar a fer la feina que li agrada. És que la Maria sempre ha estat una apassionada de la seva feina. Era una de les neuròlogues més brillants de la Vall d'Hebron. Per tant, ara viu sola? Sí, se'n surt de moment. La malaltia encara està en una fase molt inicial i encara és prou autònoma. Tot i que de tant en tant té alguna confusió. Sí, com la meva mare. Quan la malaltia avanci, vol que la ingressin en una residència tutelada. Em fa tanta por que arribi aquest moment. Hauràs de ser molt forta. Fins ara, la forta de la família sempre ha sigut la meva mare. Sempre ha sigut el meu suport. I ara m'he de mentalitzar que haurà de ser al revés. Creuem els dits i esperem que les acceptin a l'assaig clínic. Em fa por també que no les admetin. Ma mare diu que no, però ella s'ha fet massa il·lusions. I de tota manera és molt probable que aquest assaig no les curi. Potser no. O potser sí, han trobat el fàrmac adequat i els funciona. Jo tinc esperança. Aquí s'hi treballa molt bé. L'ambient és fantàstic i la gent s'hi troba molt a gust. Ja. Estàs nerviosa? Se'm nota, oi? Pateixo, perquè per la meva mare tot això és molt nou. Ella no està acostumada a moure's per llocs com aquest i deixar-la sola tanta estona, doncs... Tranquil·la. Aquí hi ha un munt de gent pendent que la teva mare i tots els altres pacients se sentin segurs. Sí, ja. Però sóc patidora de mena, noia, no puc fer més. No pateixis, acabaran de seguida. I si surt bé i les accepten, què haurem de fer? Vull dir que suposo que els donaran un nou medicament, no? Sí, ens donaran el fàrmac que s'hauran de prendre. I tu com t'ho faràs per controlar que la Maria es prengui cada dia la pastilla que li toca? No, això rai. La veig cada dia al taller de memòria del centre. Jo tinc tantes coses al cap. Espero no oblidar-me de la pastilla. No et preocupis. Aquesta és la part menys complicada de la malaltia. T'ho asseguro. Sí, tens raó. Tant de bo tots els problemes fossin com aquest. I te vas. Ei, mama! Què? Com ha anat? Jo crec que bé. I tu com estàs? Ai, cansada. Oi, jo també. I afamada. Tu no tens gana? I tant, estic morta de fam. Doncs què, anem a berenar? Mama, havíem dit que anàvem a comprar roba pels nens. Ui, ara em fa una mandra anar a comprar roba. Et fa res anar-hi tu sola? I tu què faràs? Oh, doncs anirà a berenar amb nosaltres. Però quan hagueu de marxar, si jo encara no he arribat, no vull que t'hagis de quedar sola esperant-me. No pateixis, Berta, que no marxarem fins que no hagis tornat. De debò que no fa res? No, i ara?
Sí. Doncs així me'n vaig, jo sola. Aquí estarem. Vinga, fins ara. Adéu. Vaig a consergeria a buscar uns papers. Molt bé.